Bona vesprada. Bona vesprada. Abans de tot, disculpeu-me si en qualsevol moment em tremola la veu perquè estic molt emocionada. I també demano disculpes anticipades per les espardenyes que vaig a soltar. El valencià no és el meu idioma habitual, però avui he sentit que tenia que parlar en valencià. Gràcies. En primer lloc, volíem agrair a la plataforma Afectats i Afectades per l'Ero a Radio Televisió Valenciana per convidar-nos al seu acte de presentació. Moltes gràcies. Quan em demanaren que intervingués en aquest acte, el primer que em va vindre al cap fou una cita de Mahatma Gandhi que llig tots els matins perquè està penjada en la porta de la classe d'una de les meues filles. El més atroç de les coses roïnes de la gent roïna és el silenci de la gent bona. No pretenem jutjar a ningú. Mai hem estat en la tessitura de perdre el nostre lloc de treball per actuar d'una manera o d'una altra. No podem afirmar que en el vostre cas haurien donat la cara, ens haurien negat a formar part d'un mitjà de comunicació públic convertit en la veu del polític de torn. Però també és cert que sense el silenci de 1.645 treballadors de Radio Televisió Valenciana no haguera sigut possible la censura, la manipulació informativa i l'estratègia del silenci que ha envoltat a realitats com l'accident de metro que va ocórrer en 2006. Permeteu-me que faig memòria. Llei de la Generalitat Valenciana 7/1984 de creació de l'entitat pública d'RTBV. Capítol 1, article 2, 1. L'activitat dels medis de comunicació social de la Generalitat s'inspiraran en els principis següents, i citi alguns. L'objectivitat, veracitat i imparcialitat de les informacions. La separació entre informacions i opinions, la identificació de quins sostenen aquestes últimes i la lliure expressió de les mateixes. El respecte al pluralisme polític, cultural, lingüístic, religiós i social. Crec que no és fàcil reconèixer aquests principis en el que ha sigut Radio Televisió Valenciana en els últims temps. Les denúncies de corrupció, Salvem el Botànic, Salvem el Cabanyal, Plataforma de la Dependència, Roman de la Calle, han sigut moltes les veus silenciades i la nostra ha sigut una més. El 3 de juliol de 2006 va ocórrer a València l'accident més greu del metro a Espanya. Va costar la vida a 43 persones i va provocar ferides de diversa consideració a uns altres 47. És la tragèdia més important des de l'arribada del pantà de Tons en la nostra ciutat. I llevant la cobertura de la primera setmana en imatges d'hospitals, tanatoris i funerals, si ajuntem tots els minuts de cobertura informativa que Canal 9 o Ràdio 9 varen fer d'aquest accident, crec que difícilment arribaríem a 2 hores d'emissió. Us necessitàvem. Necessitaven que es fera una crítica de la manca d'inversió en mesures de seguretat en la línia 1 del metro i de la vergonyosa comissió parlamentària. I també us hem necessitat cadascú dels dies 3 d'aquests últims 7 anys, en els que hem estat eixint al carrer demanant que es depuraren les responsabilitats per la pèssima gestió d'un mitjà de transport públic com és Metro València. Costa molt d'entendre com un fet tan greu que va ocórrer en la nostra ciutat ha estat més present en medis de comunicació nacionals que no als medis públics valencians. Ja ha sigut indignat que la poca atenció que Radio Televisió Valenciana ha tingut de l'accident hagi sigut per donar veu a la versió oficial del govern, sense realitzar cap investigació independent i objectiva sobre el fet de l'accident i la gestió que del mateix s'ha fet des de Generalitat. En la vostra invitació es pot llegir: ens han fet fora per no acotar el cap i ara, més que mai, no anem a acotar-lo. Crec que gran part de la societat té la impressió que sí haveu acotat el cap i, malgrat això, us han fet fora a 1.198 treballadors i treballadores. És evident que no coneixem què és el que ha passat a Radio Televisió Valenciana. No ens han arribat les veus discordants. També vosaltres heu sigut silenciats. Tenim que contar-ho. Conteu-nos
com es fa per convertir la televisió pública de tots els valencians en el gabinet de premsa del govern. He dit abans que us hem necessitat en el passat i encara us necessitem. Teniu que denunciar-ho, cridar-ho ben fort. És el vostre dret i pense que també és la vostra obligació. Us convidem, us demanem, us preguem que participeu en la nostra web Zero Responsables per contar com s'ha silenciat una tragèdia tan greu i que ha corregut tan prop de nosaltres. La societat valenciana té que conèixer què mesures de pressió funcionaven a RTBB, com les xicotetes concessions, el mirar cap a l'altre costat, la possible manca de solidaritat entre els treballadors i entre els ciutadans en general pot esdevenir en un sistema malalt i podrit que condena a la indefensió a les víctimes de l'abús i de la incompetència dels que governen. I per finalitzar, us felicitem per la vostra iniciativa de crear un medi d'informació digital on podeu fer la tasca informativa que no us han permès fer a Radio Televisió Valenciana. Un medi on podeu demostrar el nivell de professionals de la informació valencians. Teniu al vostre abast fer un medi de comunicació modern, divertit, innovador i, per suposat, crític, on es qüestione al govern i a l'oposició, que ens parle de realitats diferents, que rebutja el pensament únic, un espai per a tots i on tots càpiguen. Estem convençuts que si volem un canvi real, si volem un model diferent de societat, el que tenim que fer els ciutadans és treballar en honestedat, fer les coses el millor que sapiem, cadascú des del seu àmbit. La tasca informativa depèn de vosaltres. Redactors i redactores, càmeres, tècnics audiovisuals, realitzadors i realitzadores, presentadors i presentadores. Si el canvi no el fem nosaltres, qui ho farà? Moltes gràcies. No oblideu que us necessitem. Gràcies.